el 15 d'abril a l'Animalada aquí, a la Facultat de Veterinària. Avui és l'Animalada, són les 1:53 i anem a investigar de què va aquest tema. Aquí estem amb una penya de primer, tots sentats. Aviam què diuen. Bon dia. A veure si ens aprentem, no? A la nit. Què tal? Sí? Què farem avui? Què farem? Tots, no? I què és això? Una animalada. Què més? A nit. Veure. Un blanc, això. Molt bé, savis decisions. Aquí tenim el nostre amic Agustí que està dissimulant amb el mòbil. Què fa el mòbil? Què farem avui? Avui suposo una festa ja. Ai! I el concert què? Està interessant? Molt, a mi m'agrada això. Sí. Quina cançó és la més tocada? Silenci. Gràcies, amic. Seguim aquí, amb en Xavi. Estàs jugant amb el mòbil? Aquí. Què dius? T'estimo. Te quiero mucho, pero no es que es cierta hoy, ¿no? Tomate, aquí hay tomate. Sí. Tú vas a decir que no te grande, És que ens estan gravant, o sigui, hem de parlar de l'animalada. Perquè veterinari? Veterinari TV. Aquí tenim el friki. Passa, Yonqui! A veure si agafes una guitarra tu i comences... No m'agradaria sense estudiar, però... Ja està de mal. La salut és... I aquí tenim el més xulo de la classe, que està assegut, pues, en un paso de cebra, o sea, ¿qué hace en un paso de cebra, ves? M'he caigut aquí. Ah, piscina, Aquí hi ha en Nico, I... Sí, ja començava a classe, he vingut aquí, No escapis, Nico, va t'entrevista. no participar. Ah, germana. Aquesta va dir que no hi sé cansar. Aviam, què tal? De moment, la cosa està, pues, una mica sèria, o sigui, no fan res. Estan tocant, assajant, a veure què fan. Anem. Mira. No sé. Sí? D'acord? Vale. Molt bé, gràcies. Va dir que després no fa una mamada. Bueno, aquí tenim aquí. Bon dia. No, tio. Estàs gravant, Cris? Un altre mut, aquí està un altre mut. Digue'm, jo, va, pregunta, jo contesto tot el que faci falta. Què tal el concert? No he començat de moment, però bé, Bueno, pues, Saxo. En general, bé, us fa muntar bé, Sempre som l'any que ve ho hem de fer nosaltres. Sí. Sí, que ja hem de començar a aprendre música, No serveix com a entrevistador, perquè no sé què preguntar-me. Escolta, aquí l'entrevista soc jo. Quin instrument t'entrevistes? Jo, allò... La bomba, que cabrón! Tenim aquí... A la Marina. On està la Eva? Ha menjat l'àquila. Bueno, anem a veure, aquí veig que hi ha gent de primer, o sigui,
No,